Anem a buscar més oli, no? No, encara queda una garrafa per encetar. Hola. Ei. Hòstia, tio, tenia unes ganes que obrissis perquè el xorro de manco són una merda. Tu què, nano? Que ajudes el papa? Sí, sí, sí. Doncs la Sue deu estar molt contenta de poder fer festa, no? Vols xurros? Sí, vull un quilo i que estiguin ben torrats, sobretot, eh? El Beni ja sap com agraden. Eh, tu? Ah, sí. Ara anàvem a fer una fregida, si t'esperes estaran acabats de fer. Collonot, nano. Doncs vaig a buscar el diari i torno. Molt bé. Fins ara. Fins ara.